dels majors béns dels que gaudix la ciutat de Xàtiva és la possibilitat de beure aigua potable, fresca i neta, a qualsevol hora del dia, en qualsevol època de l'any. Des de temps dels àrabs, l'aigua ha sigut el fil conductor que ens ha ajudat a canalitzar la vida de les persones i el bestiar, ja que l'aigua, a banda d'element necessari, és també motiu d'alegria i ornamentació. Alegria pel tintineig que fa l'aigua en el seu transcórrer fluid. Ornamentació, perquè n'hi ha tota una arquitectura urbana amb elements escultòrics dignes de tindre en compte al voltant de les fonts que avui volem descobrir. Però abans d'adentrar-nos en la ruta de les fonts de Xàtiva, no perdam de vista l'element principal, l'aigua. Per l'estret de les Aigües, a més de 112 metres d'altitud, arribem al canal de Bellús, d'on naix la primera font que, després de creuar els termes municipals de Bellús i Genovés, arriba a Xàtiva. Per un paisatge captivador i frondós, amb oliveres i garroferes centenàries al seu voltant, l'aigua avança. Arribem així a la primera parada, la Font Reial de la Bola. Ubicada en la plaça dels Sants Joans, ens trobem amb una tassa poligonal amb arbre central en forma de balaustre, rematada amb una bola, d'ahí el nom. El balaustre barroc del segle XVII sembla haver donat aigua de boca a persones i animals sense més pretensions que satisfer la set de l'assedegat. Amb l'esperit satisfet, continuem la ruta fins a arribar a la plaça de Sant Jaume. Des del manantial de Bellús ens ve l'aigua, acollida per una font d'estil neoclàssic, obra de l'arquitecte municipal Francisco Cuenca, qui en 1830 va donar llustre a una anterior en homenatge al rei Ferran VII. La Font Reial dels Peixos, obra també del segle XIX, resulta tot un misteri. Concebuda per a satisfer l'aixafogor dels animals en la plaça de la Bassa, va recalar definitivament a la plaça del Trinquet en 1972, no sense abans variar la forma de la tassa, però això sí, deixant els primitius grifons centrals en forma de peix. A poques passeres d'aquesta última ens trobem amb la Font Reial de la plaça de la Roca. Tot i que l'actual font va ser feta en 1841, sembla que ja n'hi havia una en 1422, del mateix moment en què es va fer el nou canal d'Aigua Santa. Com espectadors impertorbables al pas de la història, les fonts de Xàtiva han assistit impassibles a saquejos, guerres i revolucions. El mateix Sant Francesc, que té una font reial a la plaça amb el seu nom, va haver de ser reposat en 1985 en desaparèixer després d'un de tants avalots revolucionaris del segle XIX. Qui no va poder sobreviure a tanta revolta va ser la figura de Santa Llúcia, la qual va donar nom a la plaça on actualment es troba la Font de la Reial Trinitat. Esculpida en 1403,
Aquesta joia dels xativencs és la més antiga que podem trobar en la nostra particular ruta per estos camins d'aigua. Els efectes corrosius de l'aigua sobre la pedra van desdibuixant el remat en forma piramidal, assegut sobre una columna prismàtica que vessa el líquid element a dins d'una tassa octogonal. És bella perquè és estranya, o, si es vol dir d'altra manera, resulta d'una bellesa encisadora. A la mateixa plaça on es troba la casa natalícia d'un dels papes més il·lustres de la cristiandat, Alexandre VI, fill de Xàtiva, ens trobem una font de planta central i tassa redona, datada en 1734, d'estil barroc. Llindant extramurs, arribem just al portal de Cocentaina, on trobem la font reial dels 25 dolls. Esta font substitueix una famosa pica islàmica del segle XI, que a dia d'avui reposa a la casa de la ciutat. Este majestuós abeurador de persones i animals ha sigut restaurat i reconstruït en diverses ocasions sense perdre la seva particular magnificència. Per l'avinguda de l'Albereda ens trobem amb una font rematada per dos peixos enllaçats per les cues. Concebuda com a font mural, s'adolla a la set dels visitants que transcorren a l'ombra dels arbres. La ruta de l'aigua està a punt de tocar a la seua fi, i ho fem pel Portal del Lleó, dissenyat per Vicent Gascó en 1788 per a salvaguardar la ciutat i acabat en estil neoclàssic en 1818. Un lleó ens acomiada pels camins de l'aigua i ens porta per altres camins, els de la imaginació, que ens remeten a pensar tot el que ha significat i a dia d'avui significa la vida d'un poble tan vinclat al líquid element. Un poble que ha traçat un itinerari de fons per tal de mantindre un contacte permanent amb l'origen de la vida.